Amb el nostre Geniali podem afegir text. Hem d'anar en el menú de l'esquerra i cliquem el format de lletra desitjat. Si cliquem en el ratolí ja ens sortirà la lletra desitjada i la podem moure a on vulguem. També tenim a dalt els controls d'edició de text que podem manipular. Podem afegir imatges mullant els nostres arxius en aquesta zona, allà on posa el teu equip, o podem seleccionar de les imatges disponibles que tenim en els desplegables, inclús a les icones. Si cliquem damunt, se'ns mostrarà l'imatge seleccionada on també la podem manipular. Per insertar vídeo i àudio, hem d'anar en el desplegable Insertar i allà tenim les opcions. Podem posar l'URL amb el vídeo de YouTube enllaçat o de Vimeo o posar un àudio amollant a la zona seleccionada i afegint-ho en aquesta barra que tenim lateral de la nostra esquerra superior. Podem canviar el fons de les nostres diapositives clicant a fons i allà accedirem a les possibilitats. Inclús podem posar fons animats.